Reflexió: canviar el món canviant el cervell. Allò que pensam que és la realitat exterior, com que ens fem la idea d'ella a través del nostre cos i cervell, potser verdaderament és interior i la podem canviar per ventura un poc canviant la química del nostre cervell. I com que els nostres pensaments i emocions modifiquen la nostra química cerebral, per ventura també podem canviar un poc el que creiem realitat exterior modificant els nostres pensaments i emocions. Per exemple, si la senyera són 4 barres vermelles sobre fons groc, per ventura, prenent una píndola o canviant els pensaments o les emocions, la podríem veure com 5 barres verdes sobre fons blanc. La gent que pren drogues psicodèliques ha comprovat que les drogues poden canviar el món, però la gent que no en pren també té el cervell afectat per moltes substàncies químiques que provenen dels aliments, del propi cos i de la reacció del cos amb el seu entorn. Així que, com sabem que és real? Som conscients, però, que per dir això he partit d'un món exterior que he considerat real. He xerrat de cos, cervell, substàncies químiques, i és que si no ho fes així, no podria xerrar de res.